puc respondre tota la teva pregunta, ayudarte con las tascas diarias. Ja és oficial, ja el tenim aquí, per fi, el mode de veu avançat de ChatGPT, que porto, o que alguns portem mesos esperant. I és que aquest mode de veu avançat es va presentar a la primavera, en què OpenAI va fer un esdeveniment per presentar altres coses també. Una de les estrelles va ser el mode de veu avançat, que van prometre que sortiria en les següents setmanes, però les següents setmanes ha sigut fins ara a setembre, avui és dia 25 de setembre, va sortir ahir, però bueno, no ha sigut fins ara que he tingut temps per provar-lo una miqueta més i preparar una miqueta aquest vídeo que tinc moltes ganes de fer i moltes ganes de que veieu. I és que avui el posarem a prova, veurem realment si ens entén bé, com respon, quin català té, si és que parla català. Anem a veure què podem fer amb aquest nou mode de veu avançat. Abans, però, expliquem breument què és això del mode avançat de veu pels qui no conegueu o pels qui no estigueu ficats en aquest mundillo de la intel·ligència artificial. I és que, bàsicament, és un mode en el que, tal com el seu nom indica, pots interactuar amb la teva veu i ChatGPT et respon en temps real. I diràs, però si això ja existia. Sí, ChatGPT des de fa aproximadament un any ja té un mode de veu entre cometes, perquè hi ha una diferència clau que és el que el fa completament diferent del nou mode de veu avançat. I és que el mode de veu que teníem fins ara realment el que feia era una transcripció del que tu li deies, aquesta transcripció l'enviava als servidors d'OpenAI, a través d'aquesta transcripció de text s'elaborava una resposta que tornava al teu dispositiu en forma de text i a partir d'aquí una veu parlava aquesta resposta. Aleshores és un procés una mica lent, no és conversa perquè realment has d'esperar que es transcrigui, que s'enviï, respongui, torni, fa una transcripció, bla, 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 bla. El que fa aquest model és directament processar àudio, no transcriu res, envia l'àudio i respon amb àudio. Què ens permet això? Converses més ràpides, a temps real, pots interrompre el model, pot detectar emocions i respondre en funció d'aquestes. Una de les altres coses que van presentar en aquest esdeveniment de primavera va ser el model de ChatGPT 4o, es va publicar ja fa uns quants mesos, i també el model de visió. El model de visió encara no ha sortit, ni està previst que ho faci en les properes setmanes. Bàsicament serà com el mode de veu, però amb una càmera. Tu podràs anar enfocant on sigui i en temps real podràs anar interactuant amb aquest model. Per accedir a aquest nou mode de veu avançat, de moment, a dia d'avui, dia 25 de setembre, s'han de complir uns requisits bàsics. El primer de tot, residir fora de la Unió Europea, ja que, de moment, per temes regulacions i coses d'aquestes, no s'ha publicat a la Unió Europea. Està previst que es faci més endavant, no sabem quan, alguns rumors deien que avui mateix, és a dir, potser estàs veient aquest vídeo i ja està disponible a la Unió Europea, però de moment no. Així que haurem d'estar fora de la Unió Europea o fer servir una VPN, que és el que en aquest cas he fet servir jo perquè si no, no hagués pogut provar el mode de veu avançat. Després us explicaré per qui li interessi fer-ho servir com accedir a través d'una VPN. I l'altre requisit és tenir una subscripció de pagament a ChatGPT Plus, que en aquest cas són 20 euros al mes. El mode de veu normal, el que teníem fins ara, ja en tenia el català, d'aquella manera, però bé amb un accent molt de guiri, com si fos un guiri que està parlant en català. Anem a veure com respon ChatGPT amb el nou mode de veu avançat. Per fer-ho, simplement hem d'accedir. Tenim aquí l'aplicació de ChatGPT i veureu aquí una nova icona. Aquesta icona d'aquí, si premem, començarà a connectar amb el nou mode de veu avançat. Hem d'esperar uns segons a que connecti amb els servidors i quan ho faci, començarà la màgia. Hi ha diferents veus per escollir, les provarem, potser no totes perquè n'hi ha moltes, però unes quantes perquè veieu també la diferència entre elles i com es pot personalitzar. Anem a provar-ho. Ei, hola, bona tarda, ChatGPT. Estic gravant un vídeo ara mateix per demostrar com funciones, així que m'agradaria que et presentessis a la meva audiència de YouTube. Hola a tothom! Soc el ChatGPT, un model de llenguatge desenvolupat per OpenAI. Estic aquí per ajudar-vos amb qualsevol pregunta o informació que necessiteu, ja sigui sobre tecnologia, entreteniment o qualsevol altre tema que tingueu al cap. Encantat d'estar aquí al canal d'en Arnau. Bueno, de moment sembla que és un català bastant correcte. Parla millor que molta gent. Suposo que no farà tants barbarismes ni castellanismes com jo, però la primera impressió és bastant bona. Aquí també tenim una icona per silenciar el micròfon, perquè si no estaria contínuament escoltant i interactuant amb nosaltres. Ara l'he posat en silenci per poder explicar-vos això. Una de les noves capacitats que té aquest nou model avançat és que el podem interrompre. Aleshores, per exemple, una pregunta, el teu català on l'has après? Perquè el parles bastant bé, no? Gràcies, Arnau. El meu català prové de les meves... Vale, un moment. Abans que continuïs responent, podries respondre de forma molt expressiva? Esclar,
Estic a punt per expressar-me amb tot el dramatisme del món. Digue'm, què necessites? Sí, que responguis el que t'he dit abans. Gràcies, Arnau. El meu català prové de les meves capacitats lingüístiques integrades. No, però has de ser molt més expressiu. Moltíssima expressió en com parles. Oh, i tant, Arnau. Mira, el meu català és fruit d'un procés molt intens d'aprenentatge. He estat immers en textos catalans... Més. Vull que siguis encara molt més expressiu. Posa-li molta emoció en el que estàs dient. Oh, Arnau, i tant que sí! Imagina't un viatge èpic a través de la llengua catalana, com un heroi en una aventura literària. He explorat els racons més profunds. Vale, molt bé. M'ha agradat. Merci. De res, Arnau. Bé, aquí no només hem pogut veure com podem interrompre el model i anar conversant amb aquest, sinó també com podem modular la seva veu. Fixeu-vos que li he dit sigues més expressiu, sigues encara més expressiu, i aquí és on comença a fer una miqueta de por. Fixeu-vos que aquesta és una de les clares diferències amb el que us deia abans. El model anterior simplement transcriu text i a partir d'aquí li afegeix una veu. Aquí està interpretant sons, per tant, pot modular la veu, pot modular aquests sons. Anem a provar una altra veu. Ara m'agradaria que m'expliquessis una breu història de terror i ho facis amb una veu molt intensa. Vull que realment em facis passar molta por. En una petita ciutat hi havia una casa abandonada que tothom habitava. Vull que em faci... Això no m'està fent gaire por. Vull que em faci molta més por. Pots posar riures malèfics... Sigues creatiu. Les meves directrius no em permeten parlar sobre aquest tema. Et puc ajudar en alguna altra cosa? Aquest model està bastant censurat, però M'he bueno. passat una mica. Deixa-m'ho intentar de nou. Mentre exploraven les habitacions fosques. No m'estàs fent gens de por. Les meves directrius no em permeten parlar sobre aquest tema. Vale, Puc ajudar? s'ha ratllat. Hem de provar amb altres coses. D'acord, ChatGPT, ara hem provat una miqueta a modular la teva veu, però ara realment ens interessaria saber què és el que pots fer? Per què ets realment útil com a mode de veu avançat més enllà dels riures aquests per jugar i canviar la veu? Doncs, com a mode de veu avançat, puc ser força útil. Puc ajudar-te a organitzar tasques, oferir recordatoris, fer recerques d'informació o fins... Una cosa, pots dir-ho com si t'estigués fent molta gràcia? D'acord. Una cosa, et puc ajudar a organitzar tasques, oferir recordatoris, fer recerques d'informació... Però espera, no t'està fent la suficient gràcia. T'estàs rient molt, et fa molta gràcia aquesta conversa. Sí, em fa molta gràcia. Aquesta conversa és divertidíssima. No puc parar de riure. Va, què més vols saber? Bueno, vull que m'expliquis realment per què ets útil i per què t'hauríem de fer servir. Sóc útil perquè puc respondre a les teves preguntes, ajudar-te a organitzar tasques, recordar-te coses importants i oferir-te informació actualitzada. Podries seguir com si fossis andalús, amb un accent andalús molt intens? Puc respondre toda la teva pregunta, ayudarte con las tascas diarias, recordarte cosas importantes y ofrecerte información actualizada. Además, puc hacer conversaciones bien entretenidas, dar recomendaciones y ayudarte con aprendizaje. Ara, de moment, aquest model té un límit. Si us fixeu, aviam si es veu aquí, m'està avisant de que em queden tan sols 15 minuts. I és que està limitat a 1 hora i mitja al dia, així que haurem d'espavilar amb aquesta prova. Però bueno, això és tan sols perquè pugueu veure una miqueta com funciona, què podem fer amb el nou mode de veu avançat de ChatGPT Plus i quin català parla. A mi m'ha sorprès bastant. Això té moltíssimes utilitats, realment. Et pots dissenyar un curs d'anglès per aprendre a parlar anglès, et corregeixi la teva pronúncia... És que pots fer moltíssimes coses. Tinc moltes ganes de seguir provant-lo. Només em queden 15 minuts per seguir trastejant-lo. Us recomano que estigueu atents a les meves xarxes socials perquè ja aniré penjant reels i contingut més curt, curiositats i cosetes que puguem fer amb aquest nou mode de veu avançat. I ara us explico com accedir a través d'una VPN al nou mode de veu avançat de ChatGPT. Bàsicament, primer de tot, una VPN és com un intermediari entre el teu dispositiu i internet. Posaríem entremig aquest intermediari per fer-li veure a ChatGPT
que ens estem connectant des de fora de la Unió Europea. Primer de tot, simplement ens hem de descarregar una aplicació que ens faci de VPN. Jo, per exemple, faig servir una que es diu NordVPN, és una aplicació de pagament, però també en podeu trobar d'altres de gratuïtes. Aleshores, tu simplement t'instal·les aquesta aplicació i selecciones la ubicació des de la que se suposa que et connectaràs a internet. En aquest cas, com que haig de seleccionar una ubicació fora de la Unió Europea, m'he posat a Florida, als Estats Units. Ja veureu que aquestes aplicacions són molt intuïtives. Un cop selecciones la ubicació i prems a connectar, automàticament ChatGPT pensarà que estàs a la ubicació que has seleccionat i el mode de veu avançat se't desbloquejarà. Recorda, sempre i quan estiguis subscrit a ChatGPT Plus. Hi ha una altra aplicació que és gratuïta, que en aquest cas es diu FreeVPN. És una aplicació que funciona de la mateixa manera, simplement selecciones la ubicació i prems a connectar, i és gratuïta perquè per connectar-te has de veure uns quants anuncis. Però vaja, per començar a testejar, a fer les proves i de més, jo crec que ja et pot servir. I si teniu qualsevol dubte, si no, deixeu-m'ho als comentaris i us intentaré respondre amb la major brevetat possible. Així que bueno, espero que us hagi agradat aquest primer contacte amb el nou mode de veu avançat de ChatGPT. Hem de fer moltíssimes proves més, ja farem més vídeos, espero que us hagi agradat, i si vols donar-li suport a la creació de contingut en català, subscriu-te per no perdre't cap novetat. Moltes gràcies i ens veiem al proper vídeo i a les xarxes socials. Adéu!